referència a ocupació. És a dir, Sant Vicenç, històricament, arrossega un atur important, dels més alts de la comarca. Sant Vicenç, històricament, també ha estat un municipi que va ser dels darrers que va comptar amb un institut de secundària, instituts de Boipicou en el seu moment, però de fet va ser els darrers que va tenir aquest institut, també va ser dels darrers que va tenir una biblioteca de la xarxa de biblioteques de la Diputació. Tot això no té un efecte gratuït i per tant la nostra població, que evidentment és una població que està formada i molts estudiants universitaris, etc., però sí que hi ha una trajectòria d'una tradició que va com tard. Llavors tenim un atur important, un atur estructural que costa de trencar i per tant coses que hem de fer en aquest sentit, donar oportunitats perquè tant els joves que estan en risc d'exclusió social, els aturats de més de 45 anys i també la franja de les dones, que de fet són la franja d'atur que té més punts. Dones que també sense massa formació, no? Potser? Sí, sense massa formació i també perquè les dones en general pateixen més la crisi. Llavors, coses que estem fent, d'una banda, subvencionar les empreses que contracten treballadors que estan a l'atur a llarga durada i si són dones de majors de 45, la subvenció, diguem-ne, per aquestes contractacions que són per més d'un any augmenten fins al voltant d'uns 3.500 euros. Això és una línia d'ajudes per promoure l'ocupació. Una altra línia d'ajudes que es fa per ajudar a pagar les quotes d'autònoms per a aquelles persones que inicien projectes empresarials i per tant se'ls dona un cop de mà. Altres coses que fem, no? Els Sant Vicenç tenen tota una xarxa d'empreses al voltant del municipi, a vegades ens sorprèn, a vegades comprem coses per internet que resulta que les tenim al costat de casa. Doncs el que s'ha fet és un projecte amb la Diputació per animar a engrescar i dotar de l'estructura i la formació necessària i l'acompanyament a empreses del municipi, alguna de la Palma, per exemple, per poder exportar els seus productes. Doncs això ha estat una experiència, ara farem la segona edició, ha estat una experiència molt interessant en la que han participat 9 empreses i que algunes d'elles ja estan exportant a Dubai, estan exportant a França. Per tant, és una forma d'empoderament de les empreses, de projecció de l'empresa i de trencar una mica el motlle que l'empresa, diguem-ne, del municipi, això d'exportar... Clar, exacte. Ho ha de fer en el territori més proper, no? Només serveix al territori més proper, a la comarca, etc. No, doncs, diguem-ne, pensem que això es pot fer i, de fet, els resultats són evidents. Per tant, farem una nova edició. Farem una nova edició. Això ha estat un projecte molt engrescador, tant pels tècnics que hi han col·laborat, com els tècnics també de la Diputació, com per les pròpies empreses sorpreses de la pròpia capacitat, no? I obrir les expectatives. Abans parlàvem que Sant Vicenç ha tingut l'institut molt tard i això a vegades blinda les expectatives d'un i això fa que sigui difícil, per tant, treballar per aconseguir coses. Una altra línia que també s'iniciarà, també en col·laboració amb la Diputació, és un projecte que es diu Prepara't. Prepara't, valora't, entrena't. Exacte, que va adreçat sobretot a dones que se les acompanyarà en un itinerari formatiu i d'empoderament per tal d'aquella idea de possible projecte de cooperativa o d'empresa el puguin portar a terme. Per tant, és un projecte molt engrescador, molt llaminer. De fet, tindran, clar, amb aquest titular, Preparat, valorat, entrena't, sembla una miqueta com un preparador, un entrenador personal. De fet, la persona que els acompanyarà serà un personal trainer, també. Exacte, el títol sembla que sigui d'un entrenament físic, però és un entrenament per fer un itinerari empresarial. A banda d'això, hi ha tot el tema de la formació. A Sant Vicenç, per exemple, hi ha alumnes dels instituts de secundari que fan unes jornades, unes estades a la Universitat, a la Politècnica Castelldefels i fan una estada d'una setmana amb la idea de també engrescar els joves a veure en el seu futur possibilitats d'estudi. Hi ha alumnes que tenen molt bones capacitats, que porten un itinerari formatiu absolutament adequat, però que en canvi els falta la motivació, l'interès per projectar-se. Això que dèiem també amb l'exemple de l'exportació,
en petit format és el que passa també amb De alguns fet, joves. segurament veient la realitat del campus de la UPC d'aquí de Castelldefels, imagino que deuen descobrir tot un món que no coneixien. Absolutament. I tant per nois i també per noies, no? Perquè hem de sumar també a més dones, no? A les carreres tècniques. Correcte. I aquest és un projecte també molt interessant. Altres coses que fem també, dèiem, una és tota la branca de l'ocupació, l'altra és tot el tema aquest de la formació, que va lligat, i que va lligat a aquests tres pilars que en el fons formen un paquet necessari per poder assolir una justícia social necessària al municipi. A nivell de temes d'educació, la inversió que es fa és important. És important també col·laborar i tenir en compte el teixit associatiu del municipi. A més, ens tenim diferents entitats que treballen amb joves en risc d'exclusió social i estem treballant en col·laboració amb aquestes entitats per poder garantir l'èxit escolar, ja sigui amb tallers d'estudi assistit, patis oberts, acompanyament als joves, i penso que aquest també és un paquet necessari que cal explotar i que cal comptar amb les persones del territori. A vegades tot aquest paquet de mesures a curt termini costa veure els resultats. Sí que hem vist en alguns casos aquestes 9 empreses que exporten, però tot aquest paquet en global és una cosa a llarg termini per veure els resultats realment que es rebaixi la taxa d'atur, que realment el que deia, que és de les més elevades a la comarca. Sí, clar, costa, diguem-ne, de veure xifres de vertigen, diguem-ne, a la baixa, però sí que la tendència, és a dir, nosaltres ja hem superat el no estar en el 20% d'atur, estem ja al 18,6 aproximadament, la tendència és a la baixa i és també gràcies a totes aquestes accions. També a nivell de formació, a Sant Vicenç els instituts ofereixen una formació dual que es va fer, per exemple, n'hi ha una que és d'informàtica i logística, és una forma de formació professional en la que es combina la formació estàndard de la formació ocupacional, amb el que és el treball en empreses. I això també es va fer detectant que les empreses necessitaven tot aquest aspecte de logística. Per tant, ofertar cicles formatius que en el propi territori tenen sortida facilita que aquests alumnes que poden fer pràctiques en aquestes empreses contactin amb aquestes empreses, els empresaris, i per tant són els ocupadors els que han de contractar, coneixen aquests alumnes i per tant de cara al futur poden tenir